Quan volem ajudar a una persona, donar-li suport, acompanyar-la, pensem que aquesta se sent ajudada? Podríem pensar que sí, però en moltes ocasions les intencions i la bona voluntat no són suficients. I és més, en algunes situacions poden causar un efecte contrari al desitjat. Posaré un exemple. La Sònia té 23 anys i ens demana ajuda perquè no sap què fer amb la seva parella. Fa uns anys aquesta relació és dolenta, viuen repetides situacions de violència verbal, gelosies i menyspreu. Ella demana consell a les amigues, en ocasions als pares, i a d'altres professionals que li són propers. Està enamorada, tot i que reconeix que no és feliç en molts moments i que no sap com actuar per estar millor amb ella mateixa. Sembla aparentment una situació molt normal i molt freqüent entre els joves. Les primeres relacions no sempre són fàcils i respectuoses. Cal entendre que no hi ha receptes màgiques, que les apliquis i es solucionin tots els problemes. Perquè cada persona és un món i té una manera de ser diferent, la seva personalitat i el seu caràcter. Cal tenir present, doncs, tres aspectes fonamentals. Les característiques de la persona que demana ajuda, el seu context i la persona que proporciona el suport. La persona que demana ajuda, amb la seva motxilla personal, les seves experiències prèvies, situacions anteriorment viscudes, maneres d'afrontar les dificultats, valors personals, fortaleses i també febleses. I el context social, cultural, en el seu moment present. Pot estar en diverses situacions vitals importants. Separació dels pares, canvis de domicili, pèrdues afectives, malalties, etc. La persona que dona el suport pot actuar de diferents maneres i en ocasions ajuda, però en d'altres no. En la relació no ajudem, sí. Donem pautes directives. Tu has de fer, tu has de dir, el que tu necessites és... perquè restem responsabilitat i no permetem empoderar a la persona, ni li permetem els seus processos de decisió personal. Actituds paternalistes, de superprotecció, on decidim per l'altre el que cal fer, no ajuden a créixer i a superar els entrebancs de la vida que ens ajuden a madurar i a ser qui som. Si afegim elements que provoquin en l'altre més angoixa, soledat i fins i tot sentiment de culpa o frustració o decepció per no actuar i sentir com els altres esperen que ho faci, tampoc no ajudem. Tampoc no ajudem quan sense voler o sense ser-ne conscients tendim a minimitzar la situació, treure l'importància, comparar-la amb situacions pitjors, explicar experiències personals, amb la falsa il·lusió que així accelerem el seu procés de patiment. Però atenció, la persona ajudada té un temps personal diferent al nostre i una manera de ser única que caldrà tenir sempre present. Doncs què hem de fer? Primer de tot, cal una disposició, un moment oportú, un lloc, un temps i una actitud d'escolta per tal de facilitar processos de reflexió individual en l'altre. Fer una escolta activa i empàtica, amb el cap, en el cor i amb tot el cos, és a dir, amb tota la comunicació no verbal. No jutjar, promoure l'autoreflexió, realitzar preguntes que ajudin a veure què es guanya i què espera en aquesta situació personal. Posar-se en el lloc de l'altre i fer preguntes circulars des d'una perspectiva d'un tercer. Aquesta ajuda força a desfocalitzar-se i a pensar més objectivament. Com per exemple, què creus que li diries si això li passés a la teva millor amiga, a la teva germana o a un fill teu? Fer preguntes que ajudin a identificar els propis sentiments, com per exemple, com voldries estar i sentir-te? En definitiva, acompanyar és estar al costat de l'altre en un determinat moment vital i donar-li el suport que li permeti ajudar-se a ell mateix. Això comporta adoptar una actitud adequada que permeti respectar el temps, el ritme, el moment en què es troba l'altre per tal que trobi els recursos propis per fer front als seus conflictes i trobar la seva pròpia solució. En definitiva, la relació d'ajuda posa al centre la persona i la seva motxilla personal, entenent el seu context i proporcionant una escolta activa, empàtica, emocional i respectuosa, per tal que la persona adquireixi seguretat personal i maduresa emocional. Recordeu que la seva decisió potser no seria la nostra, però cal que amb les seves potencialitats i manera de ser trobi la seva resposta.